En un món polaritzat com el que vivim, és impossible que facis un contingut o expressis la teva opinió al respecte, per exemple, de l'emprenedoria en termes crítics i que la gent no es pensi que és que no t'agrada l'emprenedoria o que hi estàs en contra. No, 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 encantadíssim. I encara més a favor, no només de l'emprenedoria, sinó dels emprenedors i emprenedores, que tenen molt de mèrit, particularment en aquests temps que corren avui en dia. Així que he pensat, fem un contingut a la inversa, fem un contingut lloant l'emprenedoria, que se note, que se sàpiga que també m'agrada. Mira, sabeu què m'agrada l'emprenedoria? M'agrada, primer de tot, que es tingui en compte que l'emprenedoria no és només crear un negoci del no-res, sinó que també es pot ser emprenedor i emprenedora dins d'una organització que ja existeix. És el que se'n diu la intraprenedoria. Perquè al cap i a la fi la intraprenedoria i l'emprenedoria comparteixen els mateixos valors. I aquests valors són els que a mi m'agraden. Els valors, per exemple, del reach out for more, que en diuen, que és sempre anar una mica més enllà, sempre anar una mica més enllà de l'esperat. És com intentar sempre superar-te, a tu i a la teva pròpia organització, si és que hi estàs. Anar una miqueta més enllà. Aquest és un valor que m'interessa molt. M'agrada molt també el valor dels reptes, d'acceptar, convidar fins i tot i donar-li una abraçada als reptes que arriben, perquè ens agraden els reptes, perquè és com, que bé, ostres, una cosa per la que intentar lluitar i que és difícil i que t'obliga a esforçar-te i que no simplement has de fer el que fas cada dia. Aquest és l'esperit emprenedor que m'agrada. I saps què m'agrada més de l'esperit emprenedor? Que cada vegada més la gent està entenent que ser emprenedor, l'objectiu no és fer-se ric. L'objectiu de ser emprenedor és emprendre, és a dir, és arrencar coses o millorar coses que ja existeixen i fer que hi hagi un salt de qualitat important, i molta gent està entenent que això també es pot fer en el terreny de lo social. L'emprenedoria social és una de les disciplines més interessants que han aparegut, diguem-ho així, en els últims anys o que estan més en boga en els últims anys i que fa que hi hagi molts projectes emprenedors que el que pretenen no és muntar una empresa i fer-se ric o vendre-la al millor postor i deixar tots els seus treballadors a l'estacada, sinó que el que busca és generar un benefici social. I tota la gent que hi treballa en aquestes organitzacions socials que emprenen, tot el que busquen és això, és aconseguir un bé per la gent, per la societat. Ells cobren per descomptat, que tampoc no es tracta de ser voluntari en tot. Ells cobren, tenen un sou, però tenen un sou i ja està. No pretenen generar beneficis que després això passa a mans d'uns accionistes, etc. No. Tots els beneficis es reinverteixen en la pròpia organització per tal que aquesta organització pugui seguir creant projectes d'emprenedoria social. Aquesta és l'emprenedoria que a mi m'agrada.